Este es el equipo del Barcelona y este el del Español. El Barça empieza su incansable forcejeo contra medios y defensas españolistas que sabrán debatir duramente durante todo el partido de una manera admirable. No puede negarse que Vicente ha estado oportunísimo. La segunda parte comienza poniendo la pelota en juego el Español y después de unos instantes de estancia en el círculo central va a iniciar un avance el interior derecha Sastre, a quien tratará de obstaculizar Vergés. Cruellas tiene por delante a Brugué y por la espalda a Kubala, quien previa filigrana de su estilo pretende organizar un ataque. San Pedro consigue centrar y Martínez, el ágil delantero azulgrana, coloca excesivamente la pelota y pierde una oportunidad. Torina, no estic ben farta. Doncs jo cada vegada la sento més fluixa. No, Maria, no és que soni més fluix, sinó que t'estàs quedant sorda. Va, noia, és que sempre que no us n'adoneu compte. De què? És que tot això és per culpa de les màquines. Sort que he sentit a dir que amb l'arribada del nou segle arribaran noves màquines. Ui, però d'això encara queda tot un any. Per això, quedarem ben sordes. Mira'ls per allà venen els vostres marits. Com porteu això de cara siguin anarquistes? Mulleta, doncs des que el Mujo Metz se li ha ficat al cap això de voler acabar amb la corrupció, les tupinades i els cacics... Sí, dona, jo t'entenc. Per sort, el teu encara no ha començat a parlar en Esperanto. Salut, noies. Com ha anat la manifestació? Home, gairebé ens estomaquen, però al final ens hem pogut escapar. Els ticoris aquests tenen una mala bava... Jaumet, xisco! Pareu-ho! Aquest home cada dia és més lent. Ja ho pots ben dir. Sort que no practica aquest nou esport que s'ha ficat de moda. Com en diuen? Maria, futbol! Mira que no saber-ho! Maria, tu i jo mai ens entenem de res. Noia, és que jo, entre la feina, els fills, la casa, el marit... Estic molt ocupada i, a més, jo no sóc tan xafardera. Ai, dona, com si tingués tanta feina. Però ben bé què és això del futbol? Jo ho he llegit a la Veu de Catalunya. Es veu que a Barcelona ha nascut una afició d'aquest esport. Sí, dona, fa mesos es va crear el Futbol Club Barcelona i ara s'ha posat en marxa la creació del Real Club Deportiu Espanyol. El futbol és un esport on els nois van darrere la bola per intentar arribar a l'altre extrem del camp per marcar gol. Gol? Sí, dona, fica la bola entre els tres pals. Ah, sí, ara que ho dius sí que em sona haver sentit parlar el meu fill gran sobre això. I vosaltres de quin equip sou? Del Barça. Si aquest equip algun dia serà el millor equip del món. Au, va, vés amb estafant. Jo soc de l'Espanyol, que és d'aquí, no com el futbol com Barcelona, que està fet per un suís. Bueno, va, nois, marxem, que arribarà tot assaig. Bueno, nois, jo marxo cap a casa, que els meus fills ja et deuen ser allà. Adéu! Adéu. Adéu. Personalment, aquí s'ha de fer molt llarg. Doncs jo vinc rebret tot curt. Clar, com tu gaire no cantes. Sí. Recordeu que aquí pots tenir l'estrena, eh? L'estrena? Doncs no en dic per res. A mi, el meu marit sí que m'ha dit. Ei, dona, no te'n feis amb mi, que prometo que serà tot un espectacle. Ai, si em sent clar d'aixecés el cap i et veies cantar. Sort que va fundar aquesta societat coral. Aquest claver era un gran home. Bueno, nois, marxem, que la meva dona m'espera. Salut! Ja es veurà la vostra. Adéu! Salut! Més. Com anar l'assaig? Todos. Ànim, nois. Nois, com anar l'assaig? Personalment, penso que algú ha sigut... Has dit l'entreno? Vull acabar amb la corrupció.